La ratolineta i el mur vermell. Conte de Brita Teckentrup. El gran mur vermell sempre havia estat allà. S'estenia més enllà d'on es podia abastar amb la mirada. Ningú sabia on començava i on acabava, ni com havia arribat fins allà. De fet, semblava que ningú s'adonés de la seva presència. Però la ratolineta era curiosa. Em pregunto què hi deu haver rere el gran mur vermell. Estimat gat, t'has preguntat mai què hi fa aquí, aquest mur? Va preguntar la ratolineta al gat espantadís. El mur és aquí perquè ningú pugui entrar, va xiuxiuar el gat. Ens protegeix, ratolineta. L'altre costat és perillós, i va escapolir-se. Os vell, per què es va construir el mur vermell? Va demanar la ratolineta a l'os vell. No ho recordo, ratolineta. El mur ha estat aquí durant tant de temps que ja forma part de mi, de la meva vida, li va respondre l'os vell. Però no tens curiositat, os vell? Va insistir la ratolineta. No, ratolineta, ja sóc massa vell per estar-hi encuriosit. I va marxar a pas lent. Saps què hi ha darrere del gran mur vermell, guineu? Va preguntar la ratolineta a la guineu riallera. Tant s'hi val que hi ha darrere el mur, va riure la guineu. Fas masses preguntes, ratolineta. Accepta les coses tal com són i seràs tan feliç com jo. I va marxar corrents. La ratolineta es va trobar el lleó ronc. Lleó, com és l'altre costat del mur? El lleó semblava trist. Rere el mur no hi ha res, només un gran buit negre, va respondre, i es va quedar amb la mirada perduda com si la ratolineta no hi fos. Un dia, un ocell de color viu va volar per sobre el mur. «On dia?» va exclamar la ratolineta sorpresa. «D'on vens, ocell blau preciós?» «Del món de darrere del mur», va respondre l'ocell. La resta dels animals se'l van quedar mirant incrèduls. No podia ser veritat. «Em podries dur al teu món, ocell blau?» li va demanar la ratolineta. «M'agradaria descobrir què hi ha a l'altre costat del mur». Plegats, la ratolineta i l'ocell blau van volar per sobre del mur. La ratolineta es va trobar amb el paisatge més bonic i colorit que mai no s'hagués imaginat. «Pensava que seria fosc i que faria por», va dir la ratolineta. «Això és el que m'havien dit els meus amics». «Perquè s'ho miraven amb por», va explicar l'ocell blau. «Tu t'ho mires amb curiositat. Has estat prou valenta per descobrir la veritat per tu mateixa. Et trobaràs amb molts murs al llarg de la teva vida, ratolineta. Alguns els construiran els altres, però la majoria els aixecaràs tu. Però si obres la teva ment i el teu cor, aquests murs desapareixeran un rere l'altre i descobriràs coses noves que ni tan sols t'haguessis imaginat». «Ho he d'explicar als meus amics», va cridar la ratolineta. «Pot ser que no estiguin preparats, ratolineta», va advertir-li l'ocell blau. «Ho vull intentar», va respondre la ratolineta.
On és el mur, ocell blau? Va demanar la ratolineta. Quin mur? Va respondre l'ocell. Mai n'hi va haver cap. Així que la ratolineta va tornar amb els seus amics i els va explicar allò que havia vist. La van escoltar amb atenció i després, un per un, van travessar el mur. Només el lleó no va fer el pas endavant. Fins que va arribar el dia en què ell també va estar preparat per reunir-se amb la ratolineta i els seus amics a l'altre costat. I això és tan veritat com que el conte s'ha acabat. I el que no ho vulgui creure, que ho vagi a veure. Hola, guapíssims! Què tal? Com esteu? Espero que el conte de la ratolineta us hagi agradat molt. Aviat ens tornarem a veure. En tinc moltes ganes, us trobo molt a faltar. Molts petonets i una abraçada super, super forta. Fins aviat, campions!